Les regles de la pilota valenciana en un minut. La pilota valenciana és un joc llatí, centenari i popular que disposa de regles molt particulars. Sempre s'enfronten dos equips, d'un, de dos o de tres jugadors, els rojos i els blaus. La puntuació de la partida va per 15 i quan un equip suma 4 15 guanya un joc. Qui arriba a 25 en raspall i a 60 en escala i corda guanya la partida. I el més cridaner, els espectadors formen part del joc ubicant-se tot just dins de la canxa. Principalment es juga al trinquet, un espai tancat d'entre 45 i 60 metres de llarg rodejat de dos parets llargues anomenades muralles i dos de curtes anomenades rebots, amb una escala en la part lateral i dos parts, el rest i el dau. N'hi ha diversos tipus de pilotes, però la més coneguda és la de vaqueta, que amb les seues 8 peces triangulars cosides a mà s'ha convertit en una autèntica icona. Ja hem arribat al minut? Si vols saber-ne més, només has de fer una cosa. Vine al trinquet. Coneix, estima, comparteix.